Hola a tots, benvinguts a la Xescava. Bones. Vosaltres també debuteu avui? Sí. Sí? Sí? És el primer concert? Sí. Molt bé. Esteu nerviosos? Bueno, una mica, Ell diu que però... sí. Lo normal, per això, abans d'un concert. No? Molt bé. Però teniu experiència ja, alguns de vosaltres? Ah, amb altres grups, sí. Sí. Jo estic amb una altra banda, el Jordi també, i l'Oriol ha anat tocant en sessions, o sigui que... Molt bé. Sí. Com es diuen les bandes? Bastards i Malhumorats. Malhumorats. Sí. Aquests els conec. Sí. I tot i així continuen els nervis. Això és típic dels primers anys de la música, que no es treu, eh? És primordial. Primer concert, a més, fa un mes que toquem junts, o sigui que... Un mes? Sí, anem a muerte. Sí. Molt bé, més mèrit encara. Sí. He llegit a la vostra descripció que el que voleu fer vosaltres és un rock real, un rock que es desmarqui del més així postureo, diguéssim, no? Reivindicar les arrels. Vosaltres creieu que ara mateix es fa música rock autèntica? Escolteu alguns grups actuals que penseu que respecten això? Jo crec que no, i menys aquí a Catalunya. O sigui, ha marxat tot de lo que era abans. Tots els grups que hi ha ara que són més famosos tiren molt tots cap al camí de la rumba, al pop aquest, i clar, el més mític, allò, els Centraïts, no? Sopa i tot això, ha desmarxat. I nosaltres vam decidir fer temes així en anglès, més british, més clàssic. És que a part és el que ens agrada, i, o sigui, a mi em surt fer un altre cor. O sigui, són temes propis tots? Sí, tot temes propis, sí. Molt bé. Perquè el tema de tocar covers i tal, penseu que també és una moda d'aquestes que passaran aviat? És que està molt de moda, tothom són versions, i jo, sincerament, agafar una peça que ja està feta, copiar-la, sortir a cantar, i no, a mi no em motiva. No li veus la gràcia, no? Motiva. No, sí, és més asseure allà, treure una cançó, venir aquí, cantar-la i que la penya flipi, ja està. Sí. I qui els fa els temes? Sí. I vosaltres quin paper digueu que tenim en el grup? Nosaltres, clar, per exemple, jo de compondre temes no en tinc ni idea. Ell és el que porta molts anys amb la guitarra i treu els temes, ell té molts temes, avui podríem fer aquest, ens el porta, ens l'ensenya, té aquesta estructura, com podríem fer la bateria, aquí això sonaria més bé així, i entre tots construïm el tema. Ell posa la base, l'esquelet, però intentem que sigui entre tots una cosa de consens, algú que ens agradi tots. Molt bé. I respecte als plans que teniu, preferiu fer uns quants concerts i tenir ja un rodatge o anar directe a gravar la maqueta i a partir d'això buscar els concerts? Quina estratègia penseu que us interessa més? Bueno, de moment no hem pensat res. No heu pensat res, no? Així... Sí, però jo crec que queda lluny de moment gravar una maqueta o un disc o qualsevol cosa. Però sí, ens agradaria anar fent concerts, també per agafar rodatge, també fer més temes, perquè tenim 8 avui i tenim més fets, però també com practicar-los més i tenir-los més a mà. Vol dir que això de gravar queda lluny encara. Queda lluny, però ara cada cop és més fàcil perquè hi ha més gent que estudia això, és més accessible el tema de la tecnologia, no? Sí, això sí, és com estar més a mà i nosaltres també podem gravar maquetes, en plan, no d'una manera professional, però com a mínim que soni decent. Però segueix sent algo car que si no portes molt temps fent concerts i guanyant-te diners, al final és una inversió, perquè llogar un estudi per fer 4 o 5 temes ja ben gravats ja és un pas més, ja, això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ens veiem ara a l'escenari, no?